tenia unes quantes qüestions. Vinga. Vamos allá. Vamos allá. La primera, si em podria veure què em pensa de la sentència dels ERE de 9 anys de presó per Chávez i insist inhabilitació de Griñán, o al revés, bueno, ja ho sap. La següent, de l'informe que avui ha publicat Amnistia sobre que demana llibertat específicament dels Jordis, i de l'altra, ara mateix a la roda de premsa del govern acaba de denunciar la portaveu del govern, la senyora Budó, que convocarà a principis de desembre la taula de partits, la taula de diàleg que ha estat... L'espai de diàleg. L'espai de diàleg que ha estat des d'abans de les eleccions d'abril inactiu, que la volen reactivar. M'agradaria saber d'una banda si se us ha avisat, si sí o si no, i què en pensen que hagin fet aquest pas. Gràcies. Vale, doncs, si voleu, començo per això últim. Saben que l'espai de diàleg va ser una moció a proposta del grup parlamentari Socialistes i Units per Avançar, que havien posat moltes esperances en aquest espai de diàleg, que el govern ha estat incapaç, i en aquest cas ho focalitzo en el president Torra, perquè és qui presideix aquest espai de diàleg, ha estat incapaç de fer seure en una mateixa taula fins i tot els seus socis de govern. La CUP no s'ha volgut seure mai, tampoc el PP ni Ciutadans. Per tant, emplacem en primer lloc el president Torra a que s'esmerci perquè siguin tots els grups parlamentaris que estiguin asseguts en aquest espai de diàleg, en aquesta mesa de diàleg. I també, si no ha estat informat el Miquel Iceta, que l'he vist fa uns minuts i no m'ha dit que ningú l'hagi trucat, hem tingut coneixement pels mitjans de comunicació, pel fet d'això que m'estàs dient en aquests moments. Nosaltres sempre anem a totes les reunions que se'ns convoca, però també ens preguntem quin president és el que convoca l'espai de diàleg. Si aquell que vol fer un referèndum d'autodeterminació o un president que fins ara no l'hem vist negociar en cap cas i enlloc. I per tant, esperem que siguin el mateix govern que tingui el lideratge per poder fer seure els diferents grups parlamentaris i també aclarir exactament per què convoca aquesta taula de diàleg. Pel que fa a la sentència, que no hem pogut llegir la sentència, s'acaba de conèixer i no els hi puc dir més que el que diem sempre, total respecte a les decisions judicials i als seus procediments. No puc fer cap valoració més. I pel que fa a l'informe d'Amnistia Internacional, jo crec que estem davant d'un informe que és una opinió d'una entitat respectable, però que el que tenim davant és una sentència d'un estat, d'un sistema judicial, d'un estat de dret, i per tant el que cal és acatar la sentència, respectar-la, i en tot cas l'estudi d'Amnistia Internacional és això, és simplement una opinió més. Sí, vostè demana que s'expliqui exactament per què es fa aquesta reunió. No sé què creieu que hi hauria d'haver. Doncs mira, nosaltres pensem, en primer lloc, que estem davant d'una legislatura que està esgotada, que el president Torra no té el suport ni dels mateixos grups que el van votar en la seva investidura. I, per tant, no sabem exactament quin és l'objectiu de la convocatòria. Dit això, el grup parlamentari socialista sempre que és convocat en una reunió assisteix en aquestes reunions. El que passa és que últimament sentim a parlar de diàleg, ens passa el mateix amb el vicepresident Aragonès, que parla de diàleg, però que després sembla que la seva formació no té clar si ha de donar suport a la formació d'un govern que és l'únic que pot practicar aquest diàleg. I, per tant, per no fer-nos perdre el temps a tots, potser estaria bé que aquells que lideren, i en aquest cas és el president Torra qui convoca aquest espai de diàleg, ens digués exactament per què el convoca. Ja ens vam veure, ens hem vist en un parell d'ocasions, si no estic confosa en aquests moments, i en cap moment hem estat capaços de posar-nos d'acord en res. L'última convocatòria, el president Torra va venir amb el seu programa de màxims i va fer saltar pels aires l'espai de diàleg. Així que, si vol reprendre'l en una legislatura esgotada, haurà d'estar molt justificada la seva convocatòria. En tot cas, i veient una mica que també s'havia parlat una mica de que no hi havia d'haver-hi ara, diguem-ne, diàleg entre el president espanyol Pedro Sánchez i el president d'aquí, que primer s'havia de parlar amb les forces d'aquí, era el que reivindicava una mica davant aquesta negativa del diàleg de president a president,
En tot cas, celebreu que faci aquest pas finalment? A veure, el fet que es convoqui l'únic espai que tenim... De fet, l'espai natural seria el Parlament de Catalunya, però malauradament és un seguit de monòlegs d'impotència, els debats que es tenen en aquest Parlament, malauradament. Vam aconseguir pactar aquest espai de diàleg. Nosaltres, el grup parlamentari Socialistes i Units, sempre hem dit que el conflicte, els problemes els tenim entre catalans i que aquest empat el tenim entre catalans i, per tant, hem de ser les forces catalanes les primeres que siguem capaços d'arribar a acords. I, per tant, no podem més que celebrar que hi hagi aquest espai que vam aconseguir en una votació en aquest Parlament. Es necessita que aquell que convoca aquest espai tingui la credibilitat i, per tant, l'actitud de voler pactar alguna cosa. I per començar a pactar alguna cosa s'ha de reconèixer l'altre. I el president Torra s'està caracteritzant per parlar d'una Catalunya que només és la meitat de Catalunya o menys, i que quan parla del poble de Catalunya també és només la meitat del poble, i per tant, contents de que convoqui l'espai de diàleg, si és amb la voluntat de fer aquest diàleg Catalunya endins, sí, però la persona, el president de la Generalitat, fins ara s'ha caracteritzat per no voler aquest diàleg Catalunya endins i només parlar de la meitat dels catalans i les catalanes.